aquell llibre. És un llibre consistent, és un llibre amb una presència valenta i amb un títol colpidor i amb un títol doncs, que vol dir moltes coses, i que quan el vaig saber que el títol era així vaig pensar és ben bé típic de la manera de fer, d'escriure i de pensar, encara que no el conec molt, però sí que l'he llegit bastant com ho sé que m'he format. Per anar amb tot, deixeu-me la paraula i la paraula amb majúscula. Bé, doncs he dit que és una satisfacció. La prova és que hi ha molta gent que teniu interès i amb la vostra presència així es demostra. Jo només he de fer que felicitar-los, esperar doncs, que quan sortim d'aquí encara coneguem una mica més de tot això que ens ha fet sentir a vegades mossèn Climent Forner. Som molts el que els llegim, molts el que esperem aquella setmana que el full parroquial al darrere de tot i allò de la vora del foc, m'equivoco, la vora del foc es diu? Sí. La vora del foc, aquell moment d'escalf, com una estona d'estar a la vora del foc, de reconfortament personal i davant. Jo em sap molt greu, a les 9 hi ha ple municipal a baix i per tant no digueu a ningú, preferiria quedar-me aquí fins que s'acabés que anar més a baix. Les obligacions em faran que a les 9 us hagi de deixar. Tot i així, espero doncs que passem una bona estona i gràcies.